policía local, pero ni ella ha sabut confirmarme si el hospital está completamente aïllat. Pensen que sí, perquè no hi ha forma d'aplegar. En aquests moments el que esteu veient són ja unes cues perquè tots els vehicles es estan desviant a este polígon, entre ells nosaltres, que ens hem tingut que desviar així, perquè no hi ha forma d'eixir de Vinaròs. Estan esperant a que pare de ploure, però no hi ha forma de que pare. La situació s'està complicant prou així al nord de Castelló i anirem informant-vos també. Volem contar-vos que acabem de veure passar un helicòpter volar molt baixet, no tenim informació, suposem que seran emergències que estaran intentant solucionar per l'aire, però de veritat la situació així en Vinaròs s'està complicant cada vegada més. Les pluges fortes i persistents que cauen des d'ahir al migdia al País Valencià han provocat inundacions per notables acumulacions d'aigua. En alguns punts ja porten acumulats 300 litres per metre quadrat. La circulació de cotxes ha quedat molt afectada i ha obligat a tallar nombroses vies en municipis com Benicarló, Vinaròs, Peníscola, Alcalà de Xivert i Alcossebre. El trànsit de la línia ferroviària entre Castelló i Tarragona ha quedat interromput aquesta mateixa tarda per l'acumulació d'aigua a l'estació de Vinaròs. Han caigut només en una hora, des de les 6 a les 7 de la vesprada. Són dades alarmants. Són dades molt importants i preocupants al mateix temps, perquè que caiga una precipitació en una hora, quan l'alerta de 12 hores, perquè l'alerta de 12 hores serà més de 150 litres. I ha caigut en una. Em diuen que és el valor més alt a Espanya en una hora registrat fins ara. A nivell nacional. Anem a repassar ara les escoles que han estat afectades per este temporal a la Comunitat Valenciana.